La temporada de bany s'amplia enguany una setmana a la piscina municipal de Vallparadís, del 4 al 10 de setembre. Durant aquesta setmana extra poden accedir a aquesta piscina totes aquelles persones que tinguin un abonament anual multiesport, de temporada o quinzenal. Aquest abonament ha d'incloure aquests dies de qualsevol de les quatre piscines municipals, com són les de la Maurina, les Arenes, Sant Llorenç o Vallparadís. També que disposin de targetes de bany de la temporada d'estiu 2017 i de qualsevol piscina municipal o que paguin la taxa per a la utilització de les instal·lacions esportives municipals. Enguany la temporada de bany a les piscines municipals de Terrassa va començar el 24 de juny i va acabar aquest diumenge 3 de setembre. Les quatre piscines municipals han obert de dilluns a diumenge de 11:15 del matí a 8:15 de la tarda. Una altra novetat destacada de la temporada de bany ha estat la celebració del Dia sense banyador, mesura aprovada al ple del mes de juliol de l'any passat, que es va fer el dia 23 de juny i es repeteix aquest 4 de setembre. Són dies en què la piscina municipal de la Maurina s'ha destinat a la pràctica del bany naturista.